Potser us pregunteu quina és l'habilitat més important que ha de tenir un doctorand. Intel·ligència? Resiliència? Talent? Doncs no. Almenys, en el meu camp, l'habilitat més important és saber buscar-te la vida. Us ho juro, porto 2 mesos intentant reproduir el que està fent un experiment coreà i us juro que les filigranes que he hagut de fer. Que si digitalitzar les dades d'un gràfic que està pixeladíssim, que si reconstruir una matriu a partir d'unes dades que m'estan donant una mica malament i de manera que sigui coherent. A més de la intel·ligència, que òbviament és molt important, també és molt important saber no encallar-se, saber tenir recursos per anar solucionant com es pugui els problemes que et van sortint. I aquests problemes a vegades són coses estúpides, absurdes, que no depenen de tu, però que tu has d'aconseguir resoldre amb eines, doncs a vegades molt cutres. I d'organitzar-se la vida, això també en parlem un altre dia.